investigador de farmacología. Va deixar l'IFMA en 2014, la Federació Internacional de la Indústria Farmacèutica, per instal·lar-se a la Guaiana i obrir un laboratori de recerca, PharmaGuayen, finançat per grups farmacèutics grans. Estava en plena expansió. Segur que alguns l'envejaven. Ja deia jo que en sonava. Era un ecologista famós. Lluitava contra el projecte Gold. Ah, sí? Els cavallers blancs sempre estan fent amics. Té família per ací? La dona, Marguerite Thiogo. Ja l'han avisada. N'identificarà el cos abans de l'autòpsia. Cal resoldre el cas de pressa. Amb la visita ministerial, este crim en Carnestoltes podria provocar disturbis i no vull cap altra crisi social. Capitana, molt bé? Què? Cal que parlem. Perdó? Solten Marigny immediatament. Ha mentit sobre la coartada. Va violar el domicili de Thiogo. Signa els crims amb símbols dels Lagar que col·lecciona. Què més necessita? Proves, capitana. Senyora Otan?